El Teatre Cursal de Manresa va acollir aquest dimecres l'obra Escenes amb tracte de l'esplai artesenc de l'Amistat i el grup de teatre Ney. Es tracta d'una acció que forma part de la campanya Bages Tracta'm Bé, del Consell Comarcal del Bages, una iniciativa que fomenta la prevenció dels maltractaments a les persones grans, sensibilitza la societat i arriba cada vegada més gent. L'obra que està representant avui doncs, ve una mica de la situació de la vida quotidiana, no? Que tots ens hem vist identificats, no? En aquest cas, doncs, amb situacions, no? Que ens trobem el dia a dia, doncs, referent a les persones grans, no? En aquest cas, situacions de, que ens trobem, fins i tot jo personalment, això que ho parli així, com a pares quan deixem els nostres fills als avis, o situacions fins i tot de maltractament psicològic o de maltractament de veïns, vull dir, aquestes escenes, no? Que avui en dia molt quotidianes, per desgràcia, però que bé és una forma de que es pugui veure en aquest cas en aquest teatre i nosaltres doncs, la potenciació d'escenes amb bon tracte, que és la gràcia d'aquesta campanya del Tracta'm Bé. Escenes amb tracte ha estat una de les accions més destacades de la campanya. L'obra teatralitza algunes de les històries que apareixen al llibre Relats amb tracte, que inclou 12 relats curts i un altre d'inèdit de l'escriptora Isabel Clara Simó, on es narren històries de persones grans que han patit algun maltractament. El Consell Comarcal va adquirir 100 exemplars del llibre, que es van repartir als casals de la gent gran, als centres cívics, a les residències o a les biblioteques dels municipis del Bages. Ja l'any passat ja vam començar a col·laborar, que vam fer uns pòsters, van sortir el diari i llavors doncs, vam fer unes targetes. Unes targetes van fer l'Ajuntament i el Consell Comarcal. Llavors jo anava a les botigues i els deia, doncs, els hi portava uns papers que aviam si ho veien bé, de posar això al seu establiment, perquè això representa que si aquell establiment passa alguna cosa, trucant aquest telèfon, de seguida doncs, els atendran. De vegades vaig anar a una botiga que em va dir que ojalà abans ho haguessin tingut, perquè ell es va trobar amb una persona doncs, que primer que va detectar que li passava alguna cosa. Se li havia mort la seva senyora i estava molt amoïnat i, és clar no ho feien cabal. Doncs aquell senyor, si algú ho hagués denunciat o hagués avisat, no li havien de dir res amb ell, doncs no haguessin passat el que va passar. Es va cremar un pis. L'obra de teatre que va omplir ahir la sala gran del Cursal es va estrenar el passat 29 de setembre a l'Auditori de Navarcles, gràcies a l'adaptació i la direcció de Jaume Costa, en el marc del Dia Internacional de la Gent Gran. I sóc jo qui vol cridar...